Molt bona nit. En Xàtiva, el PSPB PSOE de Roger Cerdà i Xàtiva Unida d'Amor Amorós han començat les negociacions per arribar a un pacte de govern progressista. Malgrat la pujada dels populars, les forces d'esquerres a la ciutat sumen 2.000 vots més front al vot de la dreta. Aquesta és avui la nostra notícia destacada del dia, que en un moment ampliem, però ara, com sempre, repassem els nostres titulars. El PSPB-PSOE inicia les converses amb Xàtiva Unida per arribar a un pacte de govern d'esquerres. El Partit Popular de Benigànim aconsegueix la majoria absoluta a esmenar una errada en la transmissió dels vots. L'atur baixa en més de 4.500 persones en maig en la Comunitat Valenciana. El Corpus de Xàtiva a l'espera de ser declarat Vic, homenatge enguany a les primeres costureres i estrenarà noves vestimentes per als quatre evangelistes. L'Alcúdia de Crespins celebra del 9 al 11 de juny les festes patronals de Sant Onofre. Com els comentàvem a l'inici del nostre informatiu, la força més votada a Xàtiva, el PSPB-PSOE de Roger Cerdà, ha iniciat les negociacions amb Xàtiva Unida per a formalitzar un pacte de govern progressista que governi la ciutat de forma estable els propers 4 anys. Ambdues formacions han mostrat la seva predisposició. L'executiva de l'agrupació socialista de Xàtiva s'ha reunit aquest dijous en la seva seu al carrer Caldereria. La finalitat ha estat analitzar els resultats electorals del passat 28M i plantejar el posicionament dels i les socialistes xativines davant l'escenari obert per les urnes a la ciutat. Com a conseqüència d'aquestes reflexions, la comissió executiva ha acordat iniciar un procés de diàleg amb Xàtiva Unida per tal d'arribar a un pacte de legislatura que suposi la configuració d'un govern municipal estable que duga a terme les polítiques de progrés necessàries basat en l'enteniment mutu i el consens sobre l'acció de govern que dimanarà dels programes amb què ambdues formacions concorregueren a les passades eleccions. I en els mateixos termes, més es pronunciava la cap de llista de Xàtiva Unida Amor Amorós al nostre Bon Dia Comarcal. El que volem és el bé per Xàtiva i anem a intentar sentar-nos per arribar a acords i per a, en els programes en la mà, veure quines són les accions principals o prioritàries que anem a encaminar en aquests 4 anys. Crec que estem en el moment de sentar-nos, de posar en comú i de arribar a acords i consensos siguent lo més generosos possibles. Ahí anem a estar. Els socialistes consideren que la ciutadania de Xàtiva va secundar majoritàriament a les forces progressistes, que obtingueren una diferència substancial de prop 2.000 vots sobre la suma de tots els partits de dreta. El resultat de les eleccions aboca un suport de més del 30% a les opcions plantejades pels partits d'esquerres front al conjunt de les dretes. El PSPB-PSOE, força política guanyadora de les eleccions, entén aquest resultat com a un mandat popular que condueix a obrir aquest procés de diàleg amb els companys i companyes de Xàtiva Unida, amb la voluntat ferma i clara d'arribar a un pacte de legislatura en les properes setmanes. Una errada humana ha fet que en Benigànim s'enviaren els resultats de les autonòmiques com les de les municipals. Esmenat aquest error, la victòria és per al Partit Popular amb majoria absoluta. Aconsegueix 7 regidors front als 4 del PSPB-PSOE i 2 de Compromís. Des d'un primer moment, el Partit Popular va guanyar les eleccions municipals a Benigànim, però segons les primeres dades enviades al Ministeri, necessitava altra formació per a governar a l'haver tret 6 regidors front als 3 del PSPB-PSOE, 2 de Compromís i 2 per a Vox.
Els populars van denunciar un error en la transmissió dels vots municipals, ja que en realitat ells han obtingut 7 representants per 4 del PSPB i 2 per a Compromís. Tot apunta a una fallada humana que hauria enviat els resultats de les autonòmiques com les de les municipals. Els populars exposen que fou als comicis autonòmics quan Vox va registrar més de 400 recolzaments, no a les municipals, motiu pel qual no comptaria amb regidors. El propi Ajuntament de Benigànim ha emès un escrit aclarant els fets. En definitiva, els resultats no eren eixos. Nosaltres hem arribat a la conclusió de que les dades dels resultats de les eleccions locals s'han confós en les dades de les eleccions autonòmiques. Clar, en les autonòmiques Vox ha tret al voltant de 470 vots en Benigànim, lo qual vol dir que això podria ser possible que li donara dos concejals. Però en aquest cas, com han sigut 172, Vox es queda fora del govern i el resultat definitiu serà Partit Popular 7, Compromís 2 i Partit Socialista 4. Nosaltres el primer que hem fet ha sigut anar a parlar en l'Ajuntament perquè aquestes dades es subsanaren i efectivament l'Ajuntament ha fet un comunicat en els resultats, clar, els resultats, encara que són els que han passat a la delegació del govern, no són els definitius, com en tots els pobles són provisionals. Però, clar, nosaltres ho tenim comptat i recomptat i res, nosaltres pues, estem molt contents de que el poble de Benigànim ens hagi donat la majoria absoluta i ens hagi deixat les mans lliures per poder governar i aplicar el nostre programa electoral conforme nosaltres ho hem establert. Quan la Junta Electoral ratifiqui aquests resultats amb 7 regidors per als populars, comptarien amb majoria absoluta per a governar en solitari i desenvolupar el seu projecte per al poble. Els eixos més destacats passen per fer una bona gestió dels recursos públics i una neteja i bon manteniment dels parcs, zones enjardinades i de tot el poble en general. La tercera cosa més important és reivindicar les infraestructures vitals que són per al nostre poble, com és l'escola, la residència per a majors i fer possible la connexió de la CD60, que tanta falta ens fa, perquè si no fem aquesta connexió pues, tindrem moltes dificultats a l'hora de que les empreses vinguin a Benigànim. Així, els populars de Benigànim han fet honor al seu lema de campanya, Garantia de Canvi. 4.500 persones han aconseguit treball al mes de maig a la nostra comunitat valenciana, fent que la xifra d'aturats siga la més baixa des d'octubre del 2008. El sector serveis lidera aquesta baixada i les contractacions indefinides acaparen el 52% del total. La imminent temporada d'estiu, el moment clau per al sector turístic, ha tingut un efecte molt positiu per al mercat laboral valencià el passat mes de maig. Les dades posen en relleu un descens acusat de l'atur i una pujada considerable de les contractacions, amb el sector serveis liderant aquest augment. La desocupació en la comunitat valenciana es va reduir el mes passat en 4.526 persones, el que suposa un descens de l'1,35% respecte a abril, quan ja va baixar en altres quasi 5.000 persones respecte a març, i deixa el nombre de persones registrades en les oficines de l'atur en 330.918. Aquesta xifra és la menor des del mes d'octubre del 2008. Els serveis és el sector d'activitat que més ha contribuït, amb 4.025 aturats menys. La construcció ha retallat en 320 i la indústria en 311. Per contra, ha augmentat en l'agricultura 21 i en el col·lectiu sense ocupació anterior 109. Paral·lelament a la comunitat valenciana es formalitzaren en maig 123.583 contractacions, el que implica un increment de 20.173 respecte a abril. Com ve succeint mes a mes des que entrara en vigor la reforma laboral, el nombre de contractes indefinits ha superat els de temporals, donant que han acaparat el 52% del total.
valoració positiva una vegada més, tanquem el mes de maig amb 4.500, algo més de 4.500 persones menys aturades en este mes. Això fa un total de més de 21.000 en el que portem d'any. És un resultat francament bo, perquè a més és molt similar en totes les comarques, en tots els sectors, en totes les franges d'edat. Així mateix, en els primers 5 mesos de l'any, el nombre de persones desocupades en la comunitat ha baixat un 6,18%, 21.793 persones, i des de 2015 la reducció ha sigut d'un 31,29%. Xàtiva última la celebració de la festivitat del Corpus, que tindrà lloc el diumenge 11 de juny. Ja coneguem el cartell anunciador i qui serà el pregoner. Com a novetat, els quatre evangelistes estrenaran vestimentes i s'homenatjarà a les primeres costureres. El Corpus de Xàtiva ret homenatge a les primeres costureres. Precisament una de les principals novetats d'enguany és l'estrena dels nous vestits dels personatges bíblics dels quatre evangelistes. Aquest reconeixement públic tindrà lloc el dijous 8 de juny, on també es presentarà el cartell anunciador realitzat per l'artista xativina Loles Ciges i el pregó, que correrà a càrrec d'Alfonso Rovira, qui durant 25 anys ha participat com Siri Alot, un dels 24 portadors de Siris que processonen. Xàtiva es prepara així per a aquesta festivitat, una de les més antigues de la comunitat valenciana, que està en tràmits per a la declaració de festa d'interès turístic cultural. Un procés iniciat el 2019 i que encara continua després que requerirà l'Ajuntament ampliar la informació sobre la repercussió i la importància de la festa a nivell social i la implicació dels col·lectius participants. La processó del Corpus a Xàtiva, que enguany es celebra el diumenge 11 de juny, ha anat recuperant progressivament el seu esplendor des de 1980. En l'actualitat, més de 600 persones participen en ella i la seva plasticitat atrau a nombrosos visitants. Des dels seus inicis al segle XIV va combinar elements religiosos amb els pagans. A més de la vistositat per la gran quantitat de personatges bíblics i alegòrics que participen, destaquen la quantitat de danses, sent la més coneguda i simbòlica la de la moma, que representa la virtut acabant amb els pecats capitals. Però també estan els gegants, els nanos, la magrana, el paloteig, els arquets, cavallets o pastorets, que representen en 12 punts del recorregut al llarg del centre històric de la ciutat. De la part religiosa, l'element principal és la custòdia, realitzada amb la primera plata que va portar Colón a Espanya des d'Amèrica. I l'Alcúdia de Crespins ja té pràcticament enllestides les seues festes patronals de Sant Onofre per als dies 9, 10 i 11 de juny. El plat fort de la crema de la foguera és un entont un fum d'activitats lúdiques i culturals. També tindrà lloc la tercera edició del Mercat d'Ací. El proper cap de setmana, l'Alcúdia de Crespins celebrarà les tradicionals festes patronals en honor a Sant Onofre, amb un ampli ventall d'actes culturals, lúdics i religiosos, en què destaca la tradicional foguera de Sant Onofre, que a hores d'ara engega la seua recta final per a la crema del dia 10 de juny. Els actes organitzats per la Regidoria de Cultura i Festes al voltant del patró els dies 9, 10 i 11 de juny es suma a que està en la celebració per part de la Regidoria de Promoció Econòmica de la tercera edició del Mercat d'Ací, que es desenvoluparà a la plaça Jaume I. Tota la població està convidada a participar i gaudir de cadascun dels actes que s'han organitzat per a totes les edats. Espectacles infantils, la tradicional dansa, la fira d'atraccions en l'accés a la Sénia, orquestra, concert de rock al Riu Nou, entre altres moltes on no faltarà la pólvora i el foc. Finalment, des de Cultura i Festes també es convida la gent de les poblacions veïnes a sumar-se i gaudir de les celebracions. Del 7 al 11 de juny, Bioparc València es converteix en seu del Congrés de l'Associació de Veterinaris Zoològics i de Fauna Salvatge. Serà la primera després de la pandèmia i fins ara la de major èxit d'assistència.
La segunda semana de junio se celebra en Valencia el Congreso de la Asociación de Veterinarios de Zoológico y Fauna Salvaje a invitación de Bioparc Valencia, y contamos con la colaboración además de la Universidad Cardenal Herrera, que es donde se van a celebrar las conferencias principales en el Paraninfo. Y es una conferencia fundamental, se celebra después de varios años de pandemia, así que tiene un reclamo impresionante. Es la conferencia que más gente va a tener de todas las que se han celebrado hasta ahora, y es donde se reúnen los mejores especialistas de este sector de la profesión, no solo europeos sino también norteamericanos. Tenemos varios ponentes que vienen de Estados Unidos, así que es realmente una reunión fundamental para la profesión. Bioparc Valencia además acoge uno de los workshops, en concreto el de bienestar animal, y además, por supuesto, pues la cena de gala, que es cuando se despide a los asistentes y se hace un resumen de todo lo que ha sucedido. Es un honor que nosotros podamos acoger este congreso, realmente estamos muy contentos, y va a ser una ocasión de saludar a montones de colegas e intercambiar información muy valiosa para todos nosotros. Termòmetres sense canvis i ruixats a partir del migdia serà la constant a les comarques costaneres. Les tres capitals compartiran una mínima de 15 graus, de màxima 27 per a Xàtiva i 23 per a Ontinyent i Énguera. A Gandia les precipitacions pararan a la vesprada i a Dénia serà anecdòtica, de temperatures 18 de mínima i 22 de màxima per a la capital de la Safor i 16 i 25 per a la de la Marina Alta. En l'apartat de col·laboracions dels nostres espectadors, almenys de matí el cel ha estat prou clar a Xàtiva a l'altura de la plaça de Sant Francesc. És obra d'Ernest Maiques. I ja saben que si volen col·laborar en aquesta secció només han d'enviar les seues instantànies del dia al correu info@comarcal.tv. I també ja saben que per estar sempre informats han de visitar la nostra pàgina web comarcal.tv. I així com sempre acomiadem aquest informatiu, és tot. Ens veiem el proper dilluns, que passen un bon cap de setmana.